Hola, bona nit a tothom. Volia parlar que el català és un llenguatge que es parla a tota la República Catalana i que per una igualtat, una empatia i una solidaritat, persones que venim de fills migrants que venen d'altres terres, parlem amb quotidianitat, el millor que sapiguem, que sabem, amb persones que tenen cognoms catalans o que són que la seva llengua nativa és el català. Lo cert és que hi ha alguna que altra problema, dificultat identitària per part de catalans i bascos enfront Espanya. Hi ha gent que és partidària de la separació per regions republicanes a tota Espanya i solen parlar de regnat de Castilla, de Navarra, antigament els andalusís, els asturians, els valencians, els catalans, i fan una nomenclatura del llenguatge espanyol, li diuen castellà. Però la realitat és una altra, perquè si tu vas a Madrid, al centre de la província d'Espanya, la capital, la capi que diuen, ells no volen saber res de l'idioma castellà. Ells diuen que parlen espanyol i que l'altre que hi ha no és un idioma, és un llenguatge, un dialecte. Allà hi ha una cosa de bloquejament. No es té en compte els nacionalismes. És com dir que el llenguatge del País Basc és el basc i no l'euskera. Llavors, clar, es pensa que amb certa obertura cap a altres nacionalismes es fa bé, perquè es va tenint una mica de mà estesa. Però, per altre costat, des dels nacionalismes és com que estan una mica frenats, perquè l'estat espanyol no vol donar tota l'obertura que podria donar. Llavors, clar, sembla una mica com fatxa dir que jo parlo l'espanyol. I com parlava abans dels territoris republicans ficticis, crec que en certa mena se li treu autogovern a Espanya, al país espanyol, perquè està clar que tant Catalunya com a república, la República Catalana és un nacionalisme i Euskadi és un altre nacionalisme. Llavors, si Astúries, com a república, territoris republicans de l'altra nomenclatura antiga, de l'altre regnat, se li diu que tenim que parlar la seva llengua, o Aragó tenim que parlar la seva llengua, jo crec que està bé que ho parlin, però això porta a la separació de tots els regnats d'Espanya, de totes les repúbliques d'Espanya, i això no volen ni a Euskadi ni a Catalunya. Però està clar que totes dues terres són nacionalismes. Llavors, jo tinc per aquí un llibre que m'he agafat, que és
Mireu, això és el compromiso de Caspe. És un passapàgines que ho poso en una part. M'he agafat Vida i regnat de Martí el I, l'últim rei del casal de Barcelona, Martí l'Humà. Això és l'anarquia, i és bo saber l'anarquia de lo que era l'Aragó abans del compromís de Casp, d'això. Llavors, hi ha moltes vegades que no s'ha pogut fer pau. Llavors s'ha tingut que tornar l'anarquia d'abans als territoris regnats anteriors i republicans. No és lo bo, no és lo coherent, lo bo és la pau, que no hi hagin batalles, ni guerres, ni bombes, ni res dolent, i que hi hagi un comunisme. El que hi ha ara, parlant de Pedro Sánchez, és una cosa molt lamentable, que estiguin distorsionant i humillant la seva persona. És un acoso i derribo, un acosament i destrucció contra la seva persona, gent que són tots blaus, perquè aquests que venen de la falange i són socialistes de dretes, el que volen és que no hi hagi vermell, que no hi hagi col·lectivitat ni cooperativisme, que no hi hagi comunió de camins, la pau. Llavors estan destruint el país espanyol. Així que aprofitem que ara tots aquests anys que ha costat que es fes el socialisme a Espanya per part de bascos i catalans, seguim amb aquest camí i que no segueixi el camí de la foscor i de les ombres, que és el que està intentant fer la dreta espanyola. Si és que se li té que dir dreta. Vinga, un salut. Bona nit.